L'ús social del català de la nostra llengua entre els més joves es troba en caiguda lliure des de fa més de 15 anys, i això passa tant a fora com a dins dels centres educatius, de les escoles, dels instituts. Per què passa això i què es pot fer per revertir-ho? Fa només uns dies parlàvem en aquest programa amb el conseller González Cambray. Han endegat un pla perquè l'ús del català sigui més present, perquè la nostra llengua s'utilitzi més als centres educatius, però és evident que més enllà de l'escola, les xarxes socials tenen, i no només és l'únic sector, l'únic àmbit, molta incidència. Per això hi ha persones com Aida Roca, bon dia. Bon dia. Que és l'alter ego de la filòloga de Guàrdia, o no sé si la filòloga de Guàrdia és l'alter ego d'Aida Roca, que ets llicenciada en Filologia Catalana des del 2021. Exacte. Persona molt jove, que les xarxes té un canal, per exemple, a YouTube, on fa uns dies penjava això. Un dels llocs on el català no té prestigi és a l'institut, entre els alumnes. Si vols ser guai, a l'institut no pots parlar català. El català és la llengua dels xiquets que treuen excel·lents a totes les assignatures, excepte educació física, i que no tenen ni mig negatiu ni mig full d'incidències perquè sempre es porten bé. Aquest és el perfil de persones que gasten el català a l'institut. Per què relaciona el català amb un idioma d'estudiants repel·lents, Aida? Suposo... De fet, en aquest vídeo desenvolupo una mica. Penso que el català ha viscut molt de temps en la penombra, sent una llengua domèstica, sobretot venim d'una època de dictadura, i quan vam tindre l'oportunitat que la nostra llengua reprengués el prestigi que poder havia tingut en altres moments, vam començar a donar-li tant de pes a la necessitat de tindre prestigi que de sobte ens vam oblidar potser de les coses més banals, que són les quotidianes, doncs jo què sé, des d'això, ser, fer contingut a les xarxes socials, fer reality shows, fer explicar acudits, aquestes coses que també són necessàries perquè una llengua sigui viva 100%. Més enllà de l'àmbit d'internet, de les xarxes, l'Aida Roca acaba de fer el salt al llibre en paper, amb aquest En nom del Pompeu Fabra, manual de català per guanyar tots els debats lingüístics de sobretaula, que deixa'm dir-te que és un llibre provocador, políticament incorrecte en molts aspectes. Per exemple, per tu ser estricte amb les faltes d'ortografia no és tan important. Per què? Perquè al final sempre parlem de gramàtica i d'ortografia com si fossin una mateixa cosa, i jo sempre dic que l'ortografia hauria de quedar en un segon pla. És molt més important la llengua tal com és i no pas com la representem. O sigui, per exemple, els pronoms febles formen part de la llengua. Tu, si parles i et deixes un pronom feble, estàs cometent una errada, però en canvi, per exemple, si parlem d'accents diacrítics, que són ortografia, no te'ls pots deixar parlant perquè només els fas servir quan escrius. Jo utilitzo aquesta comparació. Si tu et fan una radiografia, aquesta radiografia és una representació de tu mateix, però no ets tu. Tu ets tu de carn i ossos, i la llengua ets aquest tu de carn i ossos, i l'ortografia és aquesta radiografia, és una representació possible. Una altra afirmació sorprenent que llegim en aquest manual escrit per l'Aida Roca és que les emoticones i l'ortografia són igual d'importants. De debò? Sí, perquè al final també passa que l'ortografia és una manera de representar el llenguatge verbal i les emoticones una manera de representar el llenguatge no verbal, però tot per escrit, o sigui, tot es mou per l'àmbit escrit. Ara que no hi ha classe ni als instituts, ni a les universitats, ni... Igual algú t'està veient i està complicat. Sí, és que, a veure... Està col·lapsant, no? De fet, no sé si està col·lapsant Sílvia Barroso, tertuliana d'aquest programa, que té la llengua com una de les dèries. Estic bastant d'acord amb ella, perquè l'essència de la llengua és la gramàtica, però no la gramàtica com a assignatura, sinó l'estructura de la llengua. Hi ha coses que són l'essència, que transformen la llengua o no, i l'ortografia no és el cas. La meva mare feia servir els pronoms febles perfectament i no sabia què eren. És a dir, una vegada en una conversa entre la meva germana i jo, que la meva germana em va dir: l'altre dia em vas enviar un WhatsApp tan ple de pronoms febles, com me'n pots posar tants? I la meva mare va dir: què són els pronoms febles? La meva mare tota la vida els va fer servir perfectament i no sabia què era perquè no havia estudiat en català. El meu nebot, la meva germana, no, la germana no, el meu nebot està perfectament escolaritzat en català des de la llar d'infants i té problemes amb els pronoms febles perquè viu a Barcelona, perquè té un entorn determinat, no familiar, però sí fora de la família, i té problemes amb els pronoms febles, que jo sempre estic allà: Arnau, això ho has de dir així, no, i no deixar-te el pronom feble. Què és un perill més per la llengua? Que la meva mare no sapigués què eren els pronoms febles i posar els accents, o que el meu nebot hagi deixat de fer servir els pronoms febles? És evident.
i no, no dic pel cas, el meu nebot en particular, suposo que ja anirà entrant, però és una qüestió de, ara, l'amenaça és aquesta que es perd el sentit, la intuïció, s'està perdent la intuïció. Generacions més joves han estudiat en català però no tenen la intuïció, no? I moltes vegades no saben construir bé les frases, i encara que sàpiguen accentuar bé. A mi m'agrada dir que realment la gramàtica del català ara mateix està evolucionant cap a la possibilitat de convertir-se en un dialecte del castellà. I és això que dius, que al final si ens deixem pronoms febles, si se'ns cauen les coses en lloc de caure'ns, si diem per la nit i no a la nit, si anem canviant la base de la llengua, el que estem fent és que la nostra llengua sigui cada vegada menys català i en aquest cas cada vegada més castellà. En canvi, si ens deixem un accent o una H, no estem transformant la nostra llengua en res, senzillament l'estem representant d'una forma que no és la que hem establert que ha de ser, però ja està. O sigui, senzillament és com si fas un dibuix i t'equivoques a l'hora de fer el dibuix. Laura Aznar. Sí, a mi hi ha una cosa que em sorprèn i que penso que és una cosa que hauríem de treballar-hi per anar a la contra d'això, no? Que és el que comentaves al vídeo, que s'entén, o crec que hi ha un imaginari segons el qual l'idioma que mola i l'idioma que és guai és el castellà i el català no està prou prestigiat des d'aquí. A més, hi afegeix una altra consideració sobre això, i és que a vegades hi ha relats segons els quals sembla que el castellà sigui l'idioma propi de la classe obrera i el català sigui l'idioma propi de la burgesia, no? O de l'aristocràcia. I crec que és molt important que comencem a trencar segons quins imaginaris que estan molt impregnats i que això explica segurament el per què s'utilitza una llengua com si fos una cosa quasi contracultural, guai, i l'altra llengua es deixa de prestigiar. No sé si ho veus així també. Sí, penso que efectivament és això. O sigui, hem fet una mena de capgirament, veníem de ser una llengua d'estar per casa i de sobte vam dir no, volem ser una llengua molt culta. I doncs hem començat a fer cinema per guanyar molts premis, però potser ens estem oblidant d'entretindre precisament el jovent que... Potser ara mateix les persones d'entre, posa-li, 12 i 20 anys tenen una manca de referents perquè potser els referents d'aquestes persones, de gent d'aquesta edat, no són precisament prestigiosos. Penso que va per aquí. Per exemple, en pel·lícules de cinema, més comèdies, no? Més així com, no sé, potser no tan cultes, no? O tan elevades, com si diguéssim, no existeixen. En català n'hi ha molt poquetes. N'hi ha poquetes, sí, exacte. Joan va fer unes declaracions en aquesta línia, de fet, en aquesta casa, però a Zona Franca. Batista, com ho veus tot això? Què en penses? Tres coses. Com que venim del llatí, la meva cita en llatí que no falti, ni un novum sub sole, que és de la classiestès, no hi ha res nou sota el sol. És a dir, que això de la diferència entre gramàtica i ortografia ja ho va dir l'Espriu. És a dir, que el català es pervertiria més per la gramàtica que no per l'ortografia. Segona, jo crec que la paraula prestigi del català en oposició al franquisme potser no és una paraula adequada, ja que parlem de paraules. El franquisme estava proscrit durant el franquisme, però no havia perdut el seu prestigi. Espriu, Pla, Rodoreda, Montserrat Roig, Pere IV, La Nova Cançó, Raimon, Maria del Mar Bonet, etc. És a dir, el català estava proscrit, però en l'època aquesta de proscripció va sorgir un dels moments més importants de l'última literatura catalana, en plena dictadura, com a resistència a aquesta dictadura, la qualitat estètica. I després una cosa que em fa molta gràcia, això de les emoticones, que té raó. Un amic meu que és antropòleg diu que no, ell no pot afirmar que vinguem del mico, però que està segur que hi tornem. Aleshores, jo crec que, així, des d'aquest punt de vista, nosaltres venim del geogràfic, que van emoticones, i tornem al geogràfic. O sigui, en Batista està més a prop de la filòloga de Guàrdia, sí. Aida Roca, del que em pensava, amb prejudicis, admet, amb prejudicis. Fet, puc apuntar una cosa? La majoria, o pràcticament totes les nostres lletres, venen de jeroglífics. Per exemple, la O era el dibuix d'un ull, o la A era el dibuix d'un bou. Vull dir que al final clar, tot ve d'aquí. Sí, que pots mirar el WhatsApp d'una persona molt jove escrita en català, amb una, diguem, amb un lèxic i amb unes emoticones i amb unes maneres d'abreviar sense accents i tal, i el llegeixes i és català i s'aguanta. Però el que és una K, el no sé què és un somriure, el tal és l'altre, no? I al final, una manera molt ràpida d'escriure, que quan ho veus dius això és impossible, però quan fas l'esforç de dir vinga, a veure, què vol dir? Doncs és que estic content perquè tal, i dius sí, està fent servir la llengua, però òbviament amb una altra, diguem, una altra...
ús del que per nosaltres, per la meva generació, és com, no sé, utilitzar el vocabulari com Déu mana, accentuar, doncs això, el guionet i el pronom feble... Com mana Pompeu Fabra. A l'apòstrof, quan més a la dreta millor, excepte no sé quan... Totes aquestes coses, no? I tot això se salta, però al final el contingut, si només el fas oral, és perfectament correcte. Exacte. De fet, és que estem parlant de representació de la llengua. Si te'n vas a com escrivien a l'època medieval, també feien servir una mà de abreviatures que ara mateix ens semblen inintel·ligibles i que potser s'assemblen més a aquest model de llengua que fan servir els joves o que fan servir per escrit els joves. O sigui, que penso que és precisament el que s'ha comentat, que on es perverteix la llengua és en l'ús, sobretot oral, però en la forma d'escriure, si tu fas una transcripció fonètica del català, allò segueix en català. Per tant, hem d'admetre que la llengua, qualsevol llengua, es pot representar de diverses maneres. Hi ha els consensos que per aprendre qualsevol llengua hi ha d'haver un llibre d'instruccions, no? Sí, exacte. Perquè, si no, exacte, 100%. Seria molt complicat, no estic anant en contra de la normativa, però sí que penso... És allò, relativitzem una mica tot. Deixem de viure en aquesta supremacia ortogràfica en què jo sóc millor que tu si sé més ortografia que tu. És una miqueta el que intento desmuntar el llibre. Bueno, més que res és que sabent ortografia no vol dir que sàpigues llengua. Ah, exacte. Sí, clar, jo tampoc no diré que no s'hagi d'ensenyar l'ortografia. Clar que s'ha d'ensenyar, perquè ajuda a fixar la llengua. Però no n'hi ha prou i no ens podem quedar aquí. Aquesta és la qüestió i crec que s'ha anat deixant... S'ha anat deixant de parar atenció a la construcció de les frases pel que fa als pronoms relatius, per exemple, que els fan servir malament de manera general. I això sí que va cap a la... No, jo no diria pervertir la llengua, sinó que es perd. Exacte. Una mica es perd. I pel que fa als errors ortogràfics, sí que és veritat, i sempre poso l'exemple de típica persona que no va gaire fina perquè ha begut unes quantes cerveses, escriu un missatge i no l'entens. Per què? Perquè està violant tantes normes ortogràfiques que ha deixat de ser comprensible el seu missatge. Però és allò on tenim la barrera. Deixar-se un accent potser no és tan greu com altres coses. I la barreja? Perquè cada vegada més s'escriu en català i hi ha expressions en castellà, expressions en anglès... Deixa'm aquí introduir un altre element, que és aquest llibre de Pol Capdet. Perquè sobre el poc ús d'expressions de català col·loquial, atenció a algunes de les propostes que aquest lingüista, Pol Capdet, fa en aquest diccionari titulat Coses que dius en castellà que podries dir en català. En comptes, per exemple, de dir botellón, podem dir festa d'ampolles, en lloc de dir dar el callo, tenim l'opció de dir aguantar els 4 de 8, i l'edat del pavo la podríem substituir per l'edat de la poca solta, perquè l'ús del català es perd en el llenguatge col·loquial. Aquesta és la pregunta, i això és el que ens deia fa només uns dies el mateix Pol Capdet. Si ens centrem en la televisió, en les plataformes o la TDT, el que sigui, ens arribés una quantitat suficient, digna, de català, de tota mena, no només col·loquial, però també col·loquial, és a dir, i no vull dir només pel·lícules, allò, per nens, perquè és una mica, és com es diu això, l'almoina, no? Vinga, fem l'almoina i et traduïm aquesta pel·lícula per nens en català. Ai, gràcies, gràcies, no, home, és que vull tot en català, m'entens? Tenir l'opció, si més no, de veure-ho en català tot el que tu fas, que m'agrada molt o no m'agrada tant, però ho vull veure opcionalment en català. Vull que sigui disponible. Doncs això fa que no ens hi acostumem, perquè no ho rebem ja. Quan diem, ara vull posar moda divertit, doncs ja busques l'expressió castellana. En anglès ho fa molt, és que ho fa moltíssim. Et posen paraules de la tecnologia de punta de ciència, te les fan divertides. No sé, el Big Bang, no? Ostres, dius, però si estàs parlant d'una cosa superseriosa, com pots posar-li un nom tan col·loquial? Mira, és que no tenen cap mena de perjudici amb això. Aquí t'hi podries asseure, referint-se a la pitrera, no? No sé si ho vaig sentir d'algú, això. I llavors vaig dir, home, clar, aquí t'hi podries asseure, tal, una balconada... Hòstia, la balconada, ja està. Una bona balconada. En Pol Capdet, aquestes són algunes de les paraules que ell inclou en aquesta obra, Coses que dius en castellà que podries dir en català. Què et sembla aquesta iniciativa? Òbviament m'agrada, perquè al final és el que dèiem, perquè el català sigui una llengua
guai, també necessites expressions en català per ser guai. I ara potser sona, si fa servir català col·loquial, expressions de la mena que s'han comentat, potser sones més un padrí o un avi que no pas una persona moderna, divertida. És que s'ha de ser super random i super pro, eh? Exacte. Llavors, clar, això és complicat de gestionar. Jo penso que s'ha de trobar l'Aznar, s'està... S'ha de trobar l'equilibri, també, perquè la caixa, que no es deu partir la caixa, com es diu? Pixant de riure seria correcte. Sí, però partint la caixa, no ho sé, ho hauria de buscar, o sigui, al final els filòlegs no som diccionaris amb potes, eh? Vull dir, aquestes coses les consultem. Que m'ha semblat estupendo, tu, que m'ha semblat molt bé. Estupendo segurament també és superincorrecte, perdó. M'ha semblat molt bé. Si sents converses de nois i noies de 12, 13, que és superpro, això, vaja, és random. Això ja és l'anglès. I llavors ja és... És la invasió de l'anglès, que l'anglès té una plasticitat i una capacitat de generar neologismes cada 10 segons que funcionen no només per parlar, per la potència cultural, l'imperialisme cultural que té l'anglès. No és només per això, és que com a llengua té una plasticitat que clar, no la tenen totes. I si la nostra l'anem abandonant en l'aspecte col·loquial, que és el que s'ha fet, doncs clar, ja ho tenim tot bastant perdut. Alguna cosa s'hauria de fer. Fenòmens com Eufòria, i ara me'n vaig cap a l'anglès, la Kings League, fins a quin punt són importants per arribar a tota aquesta població més jove amb el català? I penso que són fonamentals, o sigui... I he posat dos exemples absolutament antagònics, clar. Sí, és clar, la Kings League funciona en castellà, per tant, l'únic que pot funcionar és que hi ha el Piqué i aleshores pensem que és una persona que parla català i això ja dona visibilitat, però, és clar, potser no hauríem de tindre aquesta visibilitat tan minsa. Eufòria sí que és un gran triomf, o sigui, penso que és per on hem d'anar. No és l'únic tipus de contingut que s'ha de fer, o sigui, també penso que potser falta apostar per el contingut en català a les xarxes, perquè al cap i a la fi els creadors en català estan competint amb creadors en castellà, perquè això al final és una competència, a veure qui és més bo. I la gent que fa contingut en castellà té un equip darrere. Els que creem contingut en català normalment som nosaltres sols, perquè tots sols no tenim pressupost per més coses i aquí també s'hi hauria de posar més força, potser. A la filòloga de Guàrdia, és a dir, Aida Roca, la trobareu a TikTok, a Instagram, també al seu canal de YouTube i amb aquest llibre, en nom de Pompeu Fabra, amb aquest manual. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat als matins de TV3. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé aquesta Setmana Santa. Ara estava...